Els arbres de la vida. Un dia plantaren dos arbres. Els dos dona la casualitat que estaven molt a prop, però la diferència estava en que un arbre es trobava tot protegit. L'havien plantat baix la protecció d'un xicotet tossal, resguardat del fred, la pluja, la calor, mentre que l'altre estava totalment al descobert. Quan venia el temporal d'aires huracanats, l'arbre havia de fer moltes forces en les seues arrels per així aconseguir sobreviure. Tant de bo, quan feia molt de fred, aguantava i aprenia a saber com combatre les altes temperatures. A diferència de l'arbre, que estava resguardat baix el tossal, no s'havia de preocupar per res. Els anys van transcórrer i els dos arbres presentaren diferents aspectes. L'arbre que havia patit molt era un arbre gran, fort, amb fulles verdes i lluïdes. Mentre que l'arbre que no havia patit res presentava un arbre menut i poc desenvolupat.